Bueno, buen día. El motivo de la rueda de prensa es desde la Regidoría de Participació Ciutadana. Volíem fer una publicitat d'uns cursos destinats a les associacions o a les gestors de les associacions, als integrants de les associacions, per a aconseguir una major dinamització de les mateixes. Estos cursos que ara passaré a comentar no són unes temàtiques que nosaltres hàgim triat a l'azar, sinó que ja l'any passat se va fer un primer curs destinat a dinamització de les associacions. I el resultat d'això va ser aquesta priorització de dels problemes que tenien les associacions per a comunicar, per a gestionar, per a... els principals problemes són els que ara han planificat uns cursos que han sigut les temàtiques que han demandat les pròpies associacions. I aquestes temàtiques, com han comentat, són els cursos que ara vaig a comentar. Concretament, la primera dels cursos destinats a les associacions és com millorar la difusió de les activitats dels col·lectius de la ciutat, destinats sobretot al tema de divulgació, publicitat i gestió d'aquesta difusió de les activitats. Se farà en la Casa de Cultura a partir del 26 d'octubre. Són 4 dies, 26, 28 i 2 i 4 de novembre. Dilluns i dimecres, 2 horetes per la nit, de 8 a 10, que és l'horari en què la gent que dedica el seu temps a les associacions sol tindre destinat un poquet a col·laborar en elles. El segon dels cursos és elaboració de projectes associatius i organització d'activitats i programació, diguem, destinat a la pròpia activitat. Una és la difusió i altra és la pròpia activitat i la redacció dels projectes que potser poden servir per a demanar subvencions a altres entitats, siga l'Ajuntament, que evidentment quan uno més que toca la porta del regidor corresponent i li necessita això, si uno presenta un projecte, les coses estan més raonades i més documentat a l'hora de tindre una subvenció, tant a l'Ajuntament com a altres entitats públiques o privades de rang superior o caixes d'estalvi, que també tenen convocatòries de subvencions. Pense que és també un dels cursos prou interessants, este de projectes associatius i d'activitats. Este serà en novembre, el 9, 11, 16 i 18 de novembre, igualment, dilluns i dimecres, en la Casa de Cultura, i de 8 a 10 de la nit. I el tercer és d'eines, ferramentes per a la dinamització de la vida associativa. Este serà també de final de novembre, 23, 25, 30 i 2 de desembre, en la mateixa horari que han comentat. Tots els cursos són gratuïts, evidentment tenen prioritat aquells integrants de les associacions, qualsevol associació de Novelda, però també pot estar obert a gent que potser no està participant activament en una associació, però que pot tindre perspectives de servir-los, ser usuari dels continguts que anem a treballar. Per últim, simplement recordar que a l'hora d'inscripció la informació també estarà penjada en la web de l'Ajuntament. Se poden dirigir al correu electrònic participacióciutadana@novelda.net o a la regidoria de participació, que el tècnic està concretament en la plaça Vella, on estava l'antic retén. En la regidoria de participació ciutadana està en la primera planta, presencialment o telefònicament, dient que li passen en participació ciutadana, o per correu electrònic poden fer arribar les inscripcions, les suggerències, sobretot com comença això a final d'octubre, és un poquet fer arribar aquesta informació a totes les associacions d'aquests tres cursos. En principi no hi haurà problema, salvo que hi ha molta demanda. Si hi ha gent que està interessada en dos cursos o en tres, no hi ha problema en que es puguin apuntar a tots aquests cursos.